Mes expériences linguistiques. Uno dei principali strumenti per la comunicazione. Где-то градусов 10, я думаю, Ich hatte in der сейчас. Schule auch La meva experiència Nu mai era nimic lingüística, deosebit, dar em dic Aníbal, soc professor del Servei de Llengües, dono classes d'anglès i la meva experiència lingüística m'ha demostrat que mai no acabem d'aprendre una llengua en tota la nostra vida i que quantes més llengües sabem, millor ens podem referir al concepte que presenta cada llengua. Jo vaig néixer a Argentina, però de petit vaig viure a Brasil, també 4 anys, el que em va permetre aprendre portuguès, molt de jovenet. Després vaig arribar a Catalunya als 18 anys i al moment de la transició democràtica, i això volia dir que començaven totes les classes en català, vaig haver d'adaptar-me a aquesta nova situació i en principi el que podia haver estat una situació difícil em va donar la possibilitat d'aprendre una altra llengua. Soc intèrpret i traductor d'anglès, també de castellà, de portuguès i italià també. Vaig viure a Anglaterra per perfeccionar la llengua també i en aquest moment soc un estudiant de hindi i m'està donant la possibilitat d'apropar-me a una altra llengua que en principi, si bé és una llengua d'origen també indoeuropeu, presenta tota una modalitat diferent i és molt sorprenent trobar-se en paraules que trobem en altres llengües que normalment utilitzem per la nostra comunicació. I això també ajuda l'alumne per aprendre la nova llengua i no deixa de ser una sorpresa. En principi també demostra que totes les llengües estan d'algunes maneres també unides pel significant i el concepte. I potser aquesta és l'experiència més difícil que tinc en aquest moment des del punt de vista lingüístic, però també potser una de les que més m'enriqueix. Parlo italià perquè vaig fer també l'escola de traducció d'italià i vaig fer 4 anys d'italià i vaig fer els estudis de traducció. Francès, jo havia estudiat a l'escola secundària en un col·legi molt bo que insistien molt en les llengües i també perquè he passat llargues temporades a França.